La Doble és la nova loteria dissenyada per ajudar al teixit associatiu de Catalunya. On pots jugar i guanyar dues vegades. El doble d'emoció. Dos números en una mateixa participació. Un de 6 xifres individual amb el que pots guanyar fins a 1 milió d'euros. I un de 5 xifres que el comparteixes amb la gent del teu club, entitat o associació. Ajuda la teva entitat preferida jugant a la doble. Compra la doble al teu club, entitat o associació, als punts de venda habituals de Loteries de Catalunya, a loteriesdecatalunya.cat o a l'app. Sorteig 20 de desembre. La doble destina tots els beneficis a programes socials a Catalunya.